Mireu, amb la Núria ens trobàvem en diferents actes i anàvem parlant. Hem de fer alguna cosa a les preses. Bé, el dia que realment em va fer una trucada i ens vam trobar, plantejant-me que a veure si què tal per organitzar aquest acte que estem aquí avui, la veritat és que em va omplir d'orgull aquesta iniciativa. Orgull perquè els Premis Literari Infantil i Juvenil d'Òmnium Garrotxa tenen molta tradició a la nostra comarca i també a les comarques veïnes d'Osona i el Ripollès. Aquesta és la seva 40a edició. 40 anys, aviat és dit. 40 anys de lluita, de treball i d'interès per difondre l'ús del català en l'àmbit escolar. Alcalde aquí a les Preses acollint aquest acte d'entrega de Premis Literaris Garrotxa i el Sambori 2014, doncs realment estic molt satisfet per la participació. Feia molt de goig, vull dir, veure aquest centre cultural ple de gom a gom, la participació de tots els nens i nenes, jovent, aquesta gran iniciativa, crec jo, per el tema de la cultura de la llengua catalana. Jo crec que ens n'hem de sentir molt satisfets tots plegats. Per tant, jo crec que acompanyant el gran dia que ens ha fet avui també ha estat un gran dia culturalment i literàriament parlant. En aquest any en 320 escoles i més de 31.000 alumnes. Per tant, cada alumne ha presentat el seu treball. I com valora després del que ha vist avui dels premis i la participació d'aquests? Avui ha estat una participació excel·lent. A més, estava tot el teatre ple de pares, alumnes, mestres i gent que s'hi ha acostat. Els premis han estat donats a nens i nenes, nois i noies de les diferents categories. El jurat estava molt content perquè era de gran qualitat. I què més et puc dir? Que l'acte ha estat molt bonic. Mira, la valoració que em faig és una valoració molt positiva perquè s'han complert totes les expectatives que teníem. El local estava ple a vessar de nens, pares, mestres, representants dels ajuntaments. Jo crec que no podíem esperar res millor. Què els dirien als nens i les nenes dels treballs? Mira, els diria que continuïn llegint, perquè una lectura constant i periòdica és la base per un bon aprenentatge a l'hora d'escriure. La valoració que faig del contingut del treball és molt alta. Realment hi ha nens que, els guanyadors, evidentment, han escrit textos realment molt ben escrits, molt ben escrits. Dels no premiats n'hi havia que era allò que pensaves, és una mica cobrir l'expedient, però els guanyadors i sobretot l'estria final, la selecció per arribar amb els nens aquests que han guanyat, ha estat difícil perquè el nivell era molt alt. Fes-me 5 cèntims del teu treball. Era un conte sobre l'afusellament dels Romanov, que eren, o sigui, la família de l'últim tsar de Rússia. I després d'haver guanyat el premi, com et sents? Molt bé. No sé, està bé que tu escriguis una cosa, que t'esforces i tot això, i que algú com el Premi Sambori, que és bastant important, et reconeguin que està bé. N'havies guanyat algun altre abans, el premi? Havia guanyat el Callís un premi a primer d'ESO. Després, a la meva escola, però a primària i a la meva escola, que era així més petit, no era tan important com això. Em podries fer 5 cèntims de la teva obra? És una obra que és en prosa i tracta sobretot de la llibertat d'un home que es troba en un entorn que tothom
actua igual, ell vol sempre saltar perquè no està d'acord amb l'entorn i decideix fer-ho.